A la brasa o al forn, la carxofa és una verdura molt fàcil de preparar. A més, a l'hivern és quan la trobem més bona. Avui la prepararem crua en amanida d'hivern. Agafem 4 carxofes i les pelem fins que només en quedi el cor. Ara, amb aquests cors, fem talls a mitges llunes molt primetes perquè les puguem menjar crues. Tallem el tomàquet sec macerat en oli d'oliva verge en petites tires com estic fent. Tallem la ceba vermella a mitges llunes ben fines. A la ceba vermella li afegim una cullerada de vinagre de poma, una miqueta de sal i li fem una miqueta de massatge per deixar-la plorar. Doncs ara afegim la ceba macerada, les olives negres, remenem tot molt bé i amanim amb l'oli d'oliva de macerar la tomàquet seca, una miqueta de sal i les herbes. Tornem a remenar molt bé i ja està. Amb aquesta amanida descobrireu una nova forma de preparar la carxofa que us permetrà explorar dins de la cuina sense cocció.